Però la cosa s'esverava i van trobar la solució, cridant al cara pensida que posés moderació. Però continuava l'espoli de reserves naturals i un Borbó que mantenien amb els tributs especials. Per distreure'ls una mica els van prometre portar el ràpid ocell de ferro, un invent com no n'hi ha cap. Després d'esperar amb desfici va arribar unes llunes tard, provocant uns orificis a terra morals. Que lluny és el Far West, que bonic és Oklahoma. Com el Far West no hi ha res. Però la història vaticina que sempre rep el mateix. De les seves lleis escrites tampoc volgueren saber res. Els deien insolidaris i anul·laven l'estatut pel preu de ser una colònia, a pagar i a ser cornuts. Però els pebrots d'aquests bons indis poc a poc se'ls han inflat. En tocar-los la butxaca el poble s'ha rebel·lat, que ja s'ha acabat el bròquil i els puja la mosca al nas, que el negoci amb l'imperi està un fracàs. I vist aquest panorama se'ls acaba la paciència i amenacen ben aviat de proclamar la independència. I amenacen ben aviat de proclamar la independència. I amenacen ben aviat de proclamar la independència. I que lluny